Ha arribat la primavera a The Beer Cat, tenim les nostres flors que les estem cuidant, dels jardins, i és que avui anem a aprendre com es juga a Spring, un joc de brote de juegos dels germans Maria Blasco i Enrique Blasco, exclusiu per a 2 jugadors, que vos en recordeu ja del famós Winter, doncs este és Spring, en el que haurem de formar uns petits jardins al mig i després el nostre gran jardí. Anem a veure com s'hi juga? Anem allà! A Spring jugarem en 2 fases. En la primera fase voldrem construir molts petits jardins del nostre color. Petit significa que com a mínim 2 testos del nostre color. I després, la segona fase, voldrem fer un supergran jardí, desfent ixe i formant uno nostre individual. Doncs bé, com comencem? Doncs revelarem una carta i determinarem qui comença i la persona revelarà una i la col·locarà acord de les normes de col·locació que ara explicarem i aleshores l'altre jugador escollirà el color. Recordeu? Això també ho fèiem en Winter. Doncs bé, una vegada escollit el color, repartirem els tests corresponents i les tanques, la xicoteta i la gran, a cadascú per a aquesta primera fase. Com es col·loquen les cartes en Spring? Doncs bé, podeu cobrir 1, 2, 3 o 4 dels testos que n'hi hagin sempre solapant el mateix color. És a dir, això seria vàlid, això seria vàlid, això no seria vàlid perquè estarien tapant un test d'un altre color. Per suposat, això no és vàlid. Aleshores, és en la mateixa direcció i sempre solapant el mateix color. Doncs bé, aniríem jugant per torns, complint aquestes normes, sempre mirant d'intentar separar els nostres colors, que quede com a mínim un grup de 2 per a que ens compte i a banda de col·locar, el que podem fer en el nostre torn és col·loquem i decidim si podem posar test o tanca. Doncs bé, els testos se col·loquen en un de l'altre color a sobre i això impedeix que se posen tant cartes com una altra fitxa damunt d'esta. Les tanques, igual, no pots posar carta i posar test i tanca, has d'escollir si poses una fitxa o una altra. Les tanques com es col·loquen? Doncs en grups de 4 cartes, la xicoteta es col·loca de forma horitzontal, separant, i la vertical, la gran, es col·loca de forma vertical, separant. Per què ens pot interessar això? Doncs potser tenim un grup molt gran del nostre color i com vos he comentat, així el que volem són molts grups diferents, doncs volem separar-los i ja que ens queden separats i que ens donen més punts. I també impedeix que se posen cartes a sobre. Doncs bé, aniríem jugant fins a tindre ja tots els nostres jardinets i així acabaria la nostra primera fase. No estem obligats a col·locar-ne totes les fitxes. Estos testos es podeu guardar per a la segona fase que venen molt bé. Doncs bé, miraríem i ens quedaria un poc més gran que això i contaríem, com us deia, els grups de mínim 2. En aquest cas, per exemple, el jugador blanc té 1, 2 i 3 i el roig té 1, 2 i 3 grups. I ho anotaríem. I aquests punts serien els de la primera fase. I ara no se desmunta res, se deixa tot posat. Els testos on s'hagin posat, les tanques on s'hagin posat, perquè comença la fase 2. Ara desfarem el que hem fet i formarem el nostre individual. Doncs bé, com se fa? A aquesta fase 2 agafaríem les cartes disponibles per torns. Disponible significa que no tinguen una carta damunt i la col·locaríem a la nostra zona de xoc complint les normes d'aquesta zona de xoc. Però ara volem l'objectiu contrari, fer-ne uno supergran. Aniríem alternant-se, complint les normes de col·locació, com us he dit, intentant fer-ne el nostre grup ben gran. I què passa quan se trobem o un test
o una tanca? Doncs bé, el test, independentment del color, si agafem aquesta carta, se dona al rival i col·locaríem la carta. Si el que n'hi havia era una tanca i hem agafat aquesta carta, aquesta tanca sí que se la quedem, però després ens puntuarà negatiu al final de la partida. Doncs bé, anirem així fins a que tinguem desfet tots aquests petits jardins que hem fet en la primera fase i comptarem els punts. Així són un poc diferents de en la fase 1. En la fase 2 comptarem el nostre grup més gran, per exemple, imagineu-vos, este grup, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 punts, i restarem els grups, és a dir, com a mínim 2, de l'altre color, restarà un punt per cada grup de l'altre color, un punt per cadascun test del nostre color que no estiga connectat al grup gran i ens descomptaran les tanques. Però tenim una última ajuda abans de comptar els punts en esta fase 2, que és col·locar els textos que vos ha donat el rival o bé que vos heu guardat en la primera fase, se col·loquen al final d'esta fase 2 per a fer-ne un supergrup gran i impedir que compte, per exemple, això impediria que això me restara com un grup de l'altre. Este recordatori de com es puntua se troba al reglament que podeu seguir a la part de darrere i vos dirà això, els punts de la primera fase, de la fase 2 i tot el que resta. Qui tinga més punts serà el millor jardiner o el que millor cuida les floretes. Vos anime a jugar a este Spring i fins així el nostre tutorial. Adeu, adeu!